Crystal Water és molt més que un projecte ambiental. És una iniciativa que combina sostenibilitat, compromís social i treball col·laboratiu. En un entorn on l'activitat humana sovint allunya la natura, aquest projecte contribueix a recuperar-la. Mitjançant un sistema innovador de basses, l'aigua de pluja es filtra de manera natural abans d'arribar al riu, millorant la seva qualitat i generant un nou ecosistema ple de vida. A partir d'aquesta base, Crystal Water impulsa la renaturalització de l'espai, afavorint la biodiversitat i creant un refugi per a la fauna i flora autòctona. Però el valor de Crystal Water no es limita a l'àmbit ecològic. El projecte posa les persones al centre. Persones amb discapacitat i sense, de la mà Donut Foundation, participen activament en la transformació d'aquest entorn. Treballen juntament en tasques com la plantació, la creació de refugis per a la fauna i la millora de l'espai natural. Aquest treball conjunt genera espais d'aprenentatge compartit, fomenta la cooperació i promou una inclusió real, on cada persona aporta les seves capacitats i el seu punt de vista. Al llarg de 3 anys, aquest espai evoluciona cap a una zona amb més biodiversitat, però també es consolida com un lloc de convivència, educació ambiental i oportunitats per a tothom. Crystal Water demostra que la millora del medi ambient pot anar acompanyada de la construcció d'una societat més inclusiva. Perquè quan es treballa conjuntament, els resultats van més enllà de l'espai natural. Impacten també en les persones.